Hòstia, que per cert, que no has enterat de l'última? De què? Se mor el papa, tio. No, un altre cop. Però quantes vegades se mor aquest home? No, però ara hi ha això del conclave. Ah, del cònclave. Ah, i saps què vol dir, cònclave? Què vol dir? Molt fàcil. Ah? Tu? Mira, veuré tot. Mira, veus? Doncs es veu que va haver-hi una època, no sé quin segle era, però van estar com... Va morir el papa igual, i van estar com 2 anys. Sí? 2 anys. 2 anys què? 2 anys. Aquí, per decidir el següent. Per decidir el següent papa. Què m'estàs contant? 2 anys, tio. Tu saps que és de 2 anys? Val. I com que estaven allà que no es decidien, i amunt i avall... Sí, anem per feina, no? Que tenim aquí cua a l'església, m'entens? I no es decidien, i va venir el que manava més en aquell moment, per sota el papa, imagina't. Sí? Que van allà i els va tancar conclave, en una sala, que deu ser aquesta mateixa, i sense menjar fins que decidissin qui seria... Sense menjar. I clar, van anar ràpid. Al cap del dia següent ja ho sabien. Doncs des de llavors es diu conclave. I fixa't que quan ara que faran un altre Habemus Papa, fixa't que estan tots ben grassonets, per si tenen problemes que ja puguin tinguin reserves per anar fent. Que interessant. Sí? Sí.